Terrassa engega un nou projecte per afavorir la inserció sociolaboral del col·lectiu LGTBI+. El programa se centra, de manera especial, en la millora del nivell d'ocupació de les persones transsexuals a l'atur. Per això la iniciativa ha estat batejada amb el nom de Transrassa Ocupació, amb l'objectiu de facilitar l'accés a contractacions estables i de qualitat. Bon vespre. Gairebé 3 mesos després que la justícia resolgués el futur empresarial del diari de Terrassa en favor de Nova Press, el mitjà inicia nova època amb un redisseny que sortirà aquest divendres coincidint amb els 44 anys del primer número. La nova etapa del diari s'ha presentat a la Seu d'Ègara en presència de representants del món polític, econòmic i social. El diari en paper seguirà sortint 5 dies a la setmana, de dimarts a dissabte, i l'edició digital també canvia a partir d'aquest divendres. Els socis del centre excursionista aproven la seva ampliació al comprar l'edifici del costat a l'Arxiu Tovella. Amb aquesta actuació, l'entitat vol captar nous socis i rejuvenir la massa social d'una mitjana d'edat de 60 anys. I ajudarà que el carrer Sant Llorenç passi a ser aviat de vianants i plataforma única. L'Ajuntament posa en marxa el servei Transrassa d'inserció laboral per al col·lectiu LGTBI+. Es fomentarà la contractació mitjançant col·laboracions amb empreses i amb processos de formació i acompanyament específic a les persones participants. Terrassa engega un nou projecte per afavorir la inserció sociolaboral del col·lectiu LGTBI+. El programa se centra, de manera especial, en la millora del nivell d'ocupació de les persones transsexuals que es troben a l'atur. És per això que la iniciativa ha estat batejada amb el nom de Transrassa Ocupació, amb l'objectiu de facilitar l'accés a contractacions estables i de qualitat a través del contacte directe amb les empreses del territori. És per aquest motiu que, arran de les necessitats detectades en diferents sessions a través de la taula del Pacte de Fitch, hem decidit impulsar fermament aquest servei i donar sortida a una demanda ja històrica del col·lectiu. I ho fem de la mà de les entitats que formen part d'aquest territori i que han mostrat una predisposició en poder col·laborar i aportant idees per poder tirar endavant el projecte Transrassa Ocupació. Es tracta d'un programa transversal i interseccional que cerca la cooperació del teixit empresarial i associatiu del territori per estudiar i donar solució a la realitat de la desocupació en el col·lectiu LGTBI+, tot empoderant-lo a través de la formació i de l'ocupació. Un dels principals reptes del moviment trans és lluitar contra la discriminació a la feina. I és que, segons un estudi recent d'UGT i de la Federació Espanyola LGTB, un 42% de les persones que formen part d'aquest col·lectiu afirmen haver patit algun tipus de discriminació o violència verbal en el seu lloc de treball. A més, les últimes dades demostren que el nivell de desocupació de la població trans duplica la taxa d'atur general. Davant d'aquesta situació, el govern municipal posa en marxa aquest nou programa amb la col·laboració de Barcelona Activa, l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Terrassa i el Servei d'Ocupació de Catalunya. El projecte Patis Oberts ha tornat a les escoles per obrir-les a la ciutadania. Qui vulgui impulsar-hi activitats hi haurà de fer de la mà de les direccions dels centres i del Servei Municipal d'Educació. L'objectiu és vincular-les al projecte educatiu de cada centre. Des de Setmana Santa, diferents escoles de la ciutat han començat una nova temporada dels Patis Oberts, una iniciativa per posar a disposició de tota la ciutadania les zones d'esbarjo dels centres educatius participants. La novetat d'aquesta edició és que les empreses i entitats que organitzin les activitats per dinamitzar aquests espais les hauran de decidir d'acord amb la direcció de cada escola i els serveis d'educació municipals. D'aquesta manera, segons la regidora d'Educació, Teresa Ciurana, s'afavoreix el desenvolupament d'activitats que es puguin vincular al projecte educatiu de cada centre. L'objectiu és proporcionar espais de lleure, segurs i de proximitat, on sempre hi hagi, com a mínim, una pista esportiva i un lavabo. A conseqüència de les mesures anti-Covid-19, l'aforament màxim a cada pati serà sempre de 30 persones. Les 5 escoles participants en aquesta temporada dels Patis Oberts són Font de l'Alba, La Naspa, Marià Galí, Montserrat i Roca l'Avern. Els patis obriran de dilluns a divendres de les 6 de la tarda a les 8 del vespre i els caps de setmana de 4 de la tarda a 8 del vespre. Això serà fins al 27 de juny i es reprendrà de l'1 de setembre al 24 d'octubre.
De moment, en aquestes primeres setmanes, els patis oberts han tingut en conjunt una mitjana de 137 usuaris diaris. La iniciativa suposa una despesa de gairebé 60.000 euros per les contractacions de les empreses que en gestionen el servei. La major part està subvencionada pel Pla de Millora de les Oportunitats Educatives de la Generalitat. El Diari de Terrassa estrena nova etapa després dels canvis en la direcció de l'empresa. Aquest divendres surt a la llum un nou disseny, però mantenint la històrica capçalera amb una modificació molt subtil. El nou diari donarà més espai a la imatge. Gairebé tres mesos després que la justícia resolgués el futur empresarial del Diari de Terrassa en favor de Nova Press, el mitjà inicia nova època amb un redisseny que sortirà divendres, coincidint amb els 44 anys del primer número. La nova etapa del diari s'ha presentat aquest dimarts a la Seu d'Ègara en presència de representants del món polític, econòmic i social de la ciutat i dels consellers de presidència Meritxell Budó i d'Interior Miquel Samper. El periodista Vicenç Villatoro ha estat l'encarregat d'obrir l'acte amb una lliçó magistral on ha comparat la premsa amb una plaça pública oberta a tothom sempre que s'hi respectin les normes. Coincident amb la nova etapa del diari, neix el grup Edicions de Premsa Local, encapçalat per Marc Basté i amb alguns terrassencs en el seu accionariat. De moment, agrupa els diaris de Terrassa i de Sabadell, adquirit el 2018 també per Nova Press, però en vindran més. Perquè sí que hi ha una certa tendència d'interessos comuns, d'agenda comuna quant a territori, parlant, per exemple, en relació a l'àrea metropolitana de Barcelona, parlant amb l'estructuració de territori, parlant de la B30, és igual, hi ha agenda comuna, no necessàriament interessos comuns, però sí que hi ha agenda que afecta, que afecta al territori. Malgrat això, davant les moltes amenaces, l'opció valenta és tirar endavant i és fer-ho amb un projecte renovat i amb un projecte il·lusionant com és el que avui ens heu presentat. I això és precisament el que esteu fent amb aquest diari de Terrassa, després de l'adquisició per part de l'empresa editora, que també ho és del diari de Sabadell. A Terrassa, ho hem de dir, tenim el privilegi de comptar amb una capçalera històrica que fa bandera d'aquest terrassenquisme, que entra a les nostres llars, parlant de la nostra ciutat, dels barris, de la vida quotidiana dels ciutadans i ciutadanes. I ara més que mai necessitem aquest periodisme de proximitat, gairebé periodisme, jo diria, de quilòmetre zero. Ho feu renovant imatge i ho feu potenciant una nova estratègia digital que ha de complementar i ha d'agilitzar aquella informació que moltes i molts encara ens agrada palpar en el paper. Com es pot veure en el número 0, el nou diari de Terrassa respira més aire, modernitza la tipografia i dona a la imatge un pes considerable. Els complements de text, noms de secció i avanttítols són en vermell, color bàsic dels símbols de la ciutat. El disseny manté la capçalera històrica, però amb un canvi suau de tipografia, distingible sobretot en algunes lletres. Substitueix la franja vermella gruixuda inferior per quatre de primes, un gest de complicitat als quatre pals comtals de la bandera de Terrassa. El periòdic en paper seguirà sortint 5 dies a la setmana, de dimarts a dissabte. L'edició digital també canvia a partir de divendres. Ampli suport dels socis a l'ampliació del centre excursionista de Terrassa serà amb la compra d'un edifici contigu que permetrà gairebé doblar l'actual superfície de l'entitat. La transformació vol atraure nova massa social i rejuvenir-la. Llum verda a l'ampliació del centre excursionista. Reunits en assemblea telemàtica la setmana passada, el 72% dels socis van donar suport a la compra de l'edifici del costat a l'Arxiu Tovella per 275.000 euros i el projecte d'obres per 110.000 més. L'entitat passarà dels 470 metres quadrats actuals a gairebé 800. El projecte concep la planta baixa com a espai social, amb les seccions biblioteca, secretaria i un bar amb accés directe des del carrer. A la planta primera, una aula, una sala polivalent per activitats i escalada i una sala d'actes compartida amb l'Arxiu Tovella. Aviat començarà la primera fase d'adequació del centre a la normativa en matèria de seguretat i accessibilitat, amb un nou nucli d'escala i un ascensor que es preveuen per l'estiu. Després vindran les obres del bar, que podrien entrar en servei abans d'acabar l'any. La tercera i última fase contempla la reforma d'espais de la planta baixa i convertir la primera en un espai diàfan. No s'executarà fins que l'entitat no disposi del finançament, tot i que no es preveu que s'allargui més enllà de 2 anys. Amb l'ampliació, l'entitat vol captar nous socis i rejuvenir la massa social d'una mitjana de 60 anys i ajudarà que el carrer Sant Llorenç passi a ser aviat de vianants i plataforma única. L'Assemblea també va aprovar convertir el centre en entitat d'utilitat pública amb la vista posada a projectes d'integració social. No és una transformació només de comprar un local i fer una inversió immobiliària, que no té res a veure amb això, sinó
una transformació social de l'entitat, un canvi de rumb, mantenint els orígens, mantenint l'essència, però obrint una mica la visió de l'entitat. Que hi hagin activitats extraescolars per nens cada dia, que aquests nens es vagin empapant del centre, que vagin visquent, que vagin fent amics, que vagin coneixent, creixent amb el centre. Això és el que tornarà a fer. Però que trobin un retorn, que és el que ara no es troba. I ara paguem una quota i no trobem un retorn romàntic, no? Hòstia, perquè el centre es mantingui. Però això som els que som grans, els petits no. La seu servirà per fer l'escola de muntanya que volem tirar endavant, que la creiem importantíssima, per fer activitat extraescolar, per fer el projecte d'integració social que volem, que vinguin nens de tot, Terrassa, que puguin venir aquí a entrenar, a conèixer la muntanya, a fer cursos, que sigui un lloc de treball, bàsicament de treball. I la planta baixa, seguir aquesta essència social que es va perdent. L'Arxiu Tovella haurà de donar en les properes setmanes la conformitat definitiva a l'operació de compra-venda. A banda de l'ampliació, el centre excursionista ja es mira l'edifici de l'antiga caixa de Terrassa del BBVA, no per quedar-se'l, sinó per convertir-lo amb l'Ajuntament en un equipament públic d'entrenament, aprofitant les sinergies amb l'entitat excursionista. L'Acadèmia de Tenis Trix deixa Castellar del Vallès i s'instal·la a Can Sales, on impulsa el projecte Atlètrix. De moment, un centenar d'esportistes entrenaran en tres modalitats diferents sota aquesta iniciativa que vol convertir-se en un referent. L'Atlètic fa un pas endavant en la formació de joves tenistes i s'alia amb l'Acadèmia Trix. El resultat és Atlètrix, una nova escola tenística que té per objectiu formar tenistes en l'alt rendiment i que puguin seguir competint per al club quan adquireixin cert nivell. L'acord permetrà que Trix, que fins ara entrenava a Castellar del Vallès, porti la seva activitat a Can Sales, que ofereixen unes més grans i variades instal·lacions. Això es tradueix en que tens un nivell de formació molt més complet, no solament a nivell tècnic, tens també a nivell pautes d'alimentació, a nivell físic, a nivell psicològic, també hi ha uns psicòlegs integrats, i per nosaltres la idea seria no solament això, sinó poder donar un passet una mica més enllà i aconseguir que vingui gent de fora inclús aquí a entrenar i que, si cal, entrin en el procés educatiu també, no? Que seria perfecte. I sí que busquem uns trets diferencials, que és anem a intentar doncs, tractar el nano des de que ben petit, des de que veiem que té certes qualitats i certa actitud i certa voluntat de voler anar més enllà, doncs tractar-lo com a jugador del rendiment. I això és un dels objectius clars del naixement de Trix, pròpiament dit. Els joves tenistes s'agrupen en tres nivells, escola de tenis, Atlètrix i Trix. En aquest últim és on s'aplicaran els entrenaments de més alt rendiment amb l'objectiu de ser una referència a la comarca. Sí, a la comarca hi ha bastants clubs que tracten el tenis molt bé, això no ens enganyarem, però sí que és veritat que el terme acadèmia del rendiment a la comarca no hi ha, i sí que n'hi ha molts, a Barcelona n'hi ha bastants, però també crec que podem trobar un punt diferencial en què són tots molt elitistes, busquen gent de fora, busquen residències, busquen certs objectius que nosaltres no compartim. Atlètrix compta amb prop d'un centenar de tenistes. Tot i no estar al 100%, l'aixecadora del Club de Peses Terrassa, Lorena Benítez, es va penjar la medalla de plata al Campionat d'Espanya Júnior, celebrat el passat cap de setmana a Vallecas. Va ser en la categoria de menys 49 quilos, aixecant 56 en arrencada i 69 en dos temps, amb una marca de 131 quilos a només un de la campiona, l'andalusa Lucía González. En la categoria de menys 59 quilos, la també aixecadora del Terrassa, Alexia Gutiérrez, va assolir la sisena posició. Una excel·lent classificació en la seva primera participació en un campionat d'Espanya i quan només porta un any practicant l'halterofília. Totes dues esportistes van contribuir en la victòria de Catalunya en aquesta competició en 1.650,63 punts Sinclair. 50 quilos aquí, lo veíamos. La pandèmia ha aturat moltes competicions i no ha estat fins fa uns dies quan s'han tornat a reprendre. És el cas de la Lliga BBVA Hockey Plus, organitzada per la Federació Catalana de Hockey, i participen 8 equips formats per esportistes amb discapacitat intel·lectual. Són menys que altres edicions, ja que la Covid-19 va afectar alguns equips que no van poder entrenar ni desplaçar-se. La competició va arrencar aquest passat cap de setmana amb 4 partits. Al grup A, l'Atlètic Euronegre va guanyar 15-1 al Terrassa,
mentre que el Barcelona va derrotar 0-5 al júnior Grup Catalònia. Al grup B, victòria de l'Atlètic Euragroc per 3-5 contra el Club Egara Fopar, mentre que el Catalònia es va imposar per 9-1 a l'Iluro. Alberto Valenzuela ha fet servir una frase de José Agustín Goytisolo per titular el seu nou llibre. Me lo decía mi papá és la segona entrega d'una història sobre la lluita obrera i antifranquista al nostre país que recull el testimoni sobre 15 episodis del nostre passat més recent. L'escriptor i activista Alberto Valenzuela estrena Me lo decía mi papá, la segona entrega d'un llibre on a través de testimonis explica la lluita obrera i denuncia la repressió franquista. Uns 15 relats i històries de milers de persones que van patir la persecució política, molts dels quals del moviment sindicalista i veïnal al voltant de la plaça de Can Anglada. Me lo decía mi papá, es un libro resultado de un compromiso coordinado de toda una serie de personas y que tienen como característica común que han formado parte del colectivo de luchadores que posteriormente a la guerra civil pues, combatieron el franquismo. Y después la evolución que el propio movimiento antifranquista y antifascista, y así como el movimiento asociativo, precisamente estamos en una plaza que es emblemática en ese sentido, pues un poco el objetivo del libro es recoger experiencias concretas y reales de centenares de miles de personas, personas concretas que tenían sus vidas, sus familias, sus proyectos vitales, y que lo dejaron todo por un compromiso político, por un compromiso social. Porque aquí en Tarrasa hubo un movimiento muy combativo, es importante el reivindicarlo y el darle visibilidad. Publicat pel grup editorial Círculo Rojo és un exercici de memòria històrica humil i sincer que dona veu a testimonis, molts dels quals terrassencs. La historia de mi padre, aquí en esta iglesia que tenemos detrás, y él fue el baluarte, que la clase trabajadora, en especial la de la EG, él siempre quería el bien para los demás y para los trabajadores. Me lo decía mi papá, frase extreta d'un vers de José Agustín Goytisolo musicat per Paco Ibáñez, és el record d'una època fosca de la història recent que molts represaliats no han pogut oblidar. La companyia de circ de Mary Africa va omplir amb 250 quilos de palla l'escenari del Teatre Alegria el passat diumenge per posar-hi en escena l'espectacle En va, una al·legoria a les parets mentals que ens empresonen i que construïm per protegir-nos dels perills emocionals que suposadament representen els altres. Dues persones divagant a través del moviment, els equilibris, l'humor i la composició de l'espai sobre les peculiaritats de les relacions humanes. Un univers particular de palla, ple d'acció, subtilesa i tocs d'humor a partir de la tècnica de mans a mans, treballada des de la integració de les figures en el context, unint l'acrobàcia amb la història. El cicle Més Música, organitzat per l'agrupació folklòrica Munt i Crits de Terrassa, presentava aquest passat dissabte a la tarda a l'Auditori Municipal el Sar de Concert. El protagonisme era per la Copla Juvenívola de Sabadell, fundada el 1976, amb la soprano Ariadna Moraleda. L'entrada era gratuïta, amb l'ús obligatori de la mascareta. I canviant de registre, la cantautora terrassenca Nuno García Durán va presentar dissabte l'Eco de la Cova a la Casa de la Música de Terrassa, amb en Pau Brugada a la guitarra i als pedals. Un nou treball on ha musicat poemes de la també terrassenca Ana Fernández. Amb aquest material ha creat un espectacle multidisciplinar amb il·lustració, poesia i música en directe. El disc ha estat impulsat gràcies a una campanya de micromecenatge a través de Verkami. Aquest treball va sortir a la llum el passat 5 de març sota el segell Casa de la Música Records i s'han registrat a l'Olivera, estudi amb
en Vic Moliner i en Pau Brugada a la producció, l'enregistrament i la mescla. La música ens ha portat avui al final de l'informatiu d'aquest dimecres. Els esperem demà. Gràcies per la seva atenció i que passin bona nit.